Engegant els esports, Manel, hem de començar parlant de futbol sala perquè com hi ha ja dos molt bons jugadors, dos jugadors estrella, podríem dir. Històrics. Ja fa anys que estaven el Fix amb ella, més de 4. I avui ha estat un dia d'emocions i adeus al Palma Arena. Quan ja avançaren fa 2 dies a Televisió de Mallorca el millor jugador de la història del futbol sala mallorquí, Miguelín, deixa el Fix amb ella, traspassat el Pozo, i el brasiler Grelo segueix les mateixes passes. Espero algún día volver a mi casa porque una parte de mí se queda aquí. Muchas gracias a todos y muchísima suerte. Espero un año volver y que sea mi despedida definitiva de fútbol sala aquí en Fisiomedia Manacor. Muchas gracias. Miguel Sayago Martí, més conegut com Miguelín, se'n va després de 4 temporades i 35 gols a la darrera campanya. Miguelín es va donar a conèixer el Tavi Corinca quan jugava a Divisió de Plata i ja apuntava maneres. Aquí le tengo que agradecer a Pato todo el trabajo que me ha hecho crecer. Me ha enseñado muchísimas cosas, me ha enseñado a estar en la pista, no solo como deportista, sino como persona. Entonces, la verdad que del de Inca no queda prácticamente nada. El president s'ha mostrat molt orgullós per haver tingut un jugador com és ara, Miguelín. Un pot trist perquè acomiadam a dos grans jugadors, possiblement, això per mi d'en José Tirado, dos dels millors, els dos millors que han passat per la història en 13 anys d'aquest club. El Fisiomedia li va donar la mà als dos jugadors. Ara s'han fet grans i ja és l'hora que comencin a guanyar títols en el Pozo Múrcia, un dels equips més grans del món.